Anem a resoldre un cas pràctic utilitzant el mètode de reducció. En aquest cas treballarem amb una politja on penjarem una massa 1 i una massa 2. La massa 1 considerarem que és la massa del profe, 80 kg, i la massa 2 la massa d'un alumne que pesi amb una massa de 150 kg. Això va cap aquí perquè com que el pes del profe és més gran, evidentment farà pujar el nostre alumne i el sistema caurà cap aquí. Ens demanen quina és l'acceleració d'aquest sistema. Molt bé, el primer de tot que farem serà analitzar les forces que actuen sobre els dos cossos. En aquest cas actuen dues forces, que seria el cos 1, el pes del profe, i una força que suposa que caigui lliurement, que és la tensió de la corda. En el cos 2 la tensió va cap amunt, perquè puja el nostre cos cap amunt, i en canvi suposa que pugi el pes del cos 2. Per tant, tindran sentit contrari. Si us en recordeu de segon d'ESO, la força és proporcional a l'acceleració. Dèiem que força és proporcional a l'acceleració i que la constant de proporcionalitat era la massa. Per tant, si se'n recordeu d'aquesta fórmula, vol dir que la suma de totes les forces que actuen sobre un cos és igual a la massa per l'acceleració. Molt bé, doncs si ataquem el cos 1, cap avall va el pes i cap amunt va la tensió. Com que això baixa cap a baix, considerarem cap a baix positiu. Per tant, podríem dir que pes menys tensió és igual a massa 1 per acceleració. En aquest cas puja cap amunt, considerarem positiu cap amunt, i analitzant aquest cos podríem dir que tensió menys pes 2 és igual a massa 2 per acceleració. Molt bé, tenim dues equacions i dues incògnites. En aquest cas, les dues incògnites serien la tensió i l'acceleració. El pes el podem calcular perquè sabem que el pes a la Terra és massa per gravetat. Per tant, sumem les dues equacions, mètode de reducció, i en aquest cas les tensions de la corda són iguals i tensió menys tensió donaria 0. Per tant, s'anulen. I ens quedaria que pes 1 menys pes 2 és igual a massa 1 per acceleració més massa 2 per acceleració. Desenvolupem el pes, sabem que és la massa per la gravetat, per tant ens quedaria massa 1 per gravetat menys massa 2 per gravetat igual a tota aquesta expressió d'aquí. Ara podríem, per fer una miqueta més fàcil, treure factor comú de la gravetat i de l'acceleració. En el primer cas, la gravetat multiplica a massa 1 menys massa 2 i en el segon cas l'acceleració multiplica massa 1 més massa 2. Com que volem calcular l'acceleració, aquestes masses que estan multiplicant passarien a l'altre cantó dividint i ara ja podem substituir i calcular. La gravetat val 9,8, massa 1 80, massa 2 50 i aquí també massa 1 i massa 2 80 i 50. Si ho calculeu això dona aproximadament 2,26 metres segon al quadrat. És a dir, que hem resolt el nostre problema gràcies a les matemàtiques, un problema de física, gràcies a les matemàtiques i al mètode de reducció. Espero que us hagi agradat. Al proper punt passarem a treballar sistemes fraccionaris.